Registre com a candidat al portal d'ocupació al Xemesieu té tot. Com bé sabeu, el Xemesieu té tot és una web municipal, una eina a través de la qual la Regidoria de Promoció Econòmica presta un servei públic i gratuït amb la finalitat de dinamitzar i impulsar el creixement de l'activitat econòmica local i, en conseqüència, fomentar un desenvolupament endogen que redunde en una millora en la qualitat de vida dels ciutadans. A la web, a més dels apartats de promoció econòmica, directori d'empreses, web municipal, AXA i EMPAL, compten a l'apartat d'ocupació. En aquest publiquen ofertes de treball, formació ocupacional, programes d'ocupació pública i dades d'ocupació. Què farem si ens volem inscriure en alguna de les ofertes publicades? En primer lloc, haurem d'accedir al portal d'ocupació i clicar en candidats. A continuació, entrar en registra't ací. Seguidament passarem al formulari de registre. Haureu de completar les vostres dades personals. Formació acadèmica. Experiència laboral. I marcar les opcions del requadre. Una vegada realitzat tot el procés de registre, ja podreu inscriure-vos a l'oferta desitjada.